Hola, bon dia. Avui faré una presentació sobre les figures retòriques. Les figures retòriques són recursos expressius que s'utilitzen en el llenguatge literari. Les figures retòriques se divideixen en tres grups. El primer grup és la fonètica. Dins la fonètica tenim l'alteració, que és ficar dins d'un mateix enunciat diversos sons que sonen igual, com per exemple, un so suau se sentia sobre el cel, ja que se repeteixen molt els sons relacionats amb la lletra S. Després tenim l'onomatopeia, que és la representació dels sons naturals de forma escrita. S'utilitza molt en el còmic i en aquesta vinyeta tenen l'expressió escrit que vol representar el motor del cotxe quan arrenca. I una cacofonia és ficar diverses paraules o sons que sonen igual de forma que quan les pronuncies te sona d'una forma desagradable, com per exemple, en cap el que cap en el teu cap. El segon grup és la sintaxi, i en la sintaxi tenim la sínteton, que és suprimir totes les conjuncions que uneixen les paraules i substituir-les per comes. Com per exemple, acudeix, corre, vola, traspassa l'altra serra que fa el pla, ja que normalment després de l'altra serra hi ficaríem una i. I polissínteton és el cas contrari, ja que en comptes de suprimir les conjuncions, suprimeixen les comes i se substitueix per la conjunció i, com seria perquè és pura i blanca i graciosa i és feble com un raig de lluna. L'encavalcament s'utilitza molt en poesia i el que es fa és que una frase que hauria d'acabar de dalt acaba de baix, com seria el sol sembla d'argent que corre entre les donzelles humildians i han de fer esclitar les seves, ja que normalment les dues paraules humildians acabarien a les de dalt. L'hiperbàton és canviar l'ordre en què normalment nosaltres diríem o escriuríem les frases i com per exemple seria és l'amo un homenàs de bona planta, ja que normalment nosaltres diríem l'amo és un homenàs de bona planta. L'epítet és ficar l'adjectiu davant del nom al qual complementa per accentuar-ne la qualitat, com per exemple la blanca lluna sortia. El tercer grup és la semàntica, i dins la semàntica tenim la comparació, que és ficar dins un mateix enunciat dues coses que tenen alguna relació entre si, com per exemple fugir com un coet. La metàfora vindria a ser el mateix que una comparació, el que passa és que no hi ha cap element que ens indiqui que ho sigui. Normalment l'element que ens indiqui que és una comparació són les paraules com a. Un exemple de metàfora seria el gran cèrcol que surt del mar que representa la posta de sol. La personificació és atribuir qualitats humanes a elements que no es tindrien, com per exemple la papallona acaricia suaument el vent, ja que el verb acariciar és propi dels humans. La sinestèsia està relacionada amb el sentit del gust de les persones, com per exemple riure dolçament, ja que la paraula dolçament és típic del sentit del gust. I finalment l'oxímoron se fa dins d'un mateix enunciat ficar dues coses que són totalment contràries, com per exemple els meus llibres estan plens de buits, ja que normalment els llibres no estan plens de buits, estan plens